Hola i benvinguts al meu canal de cuina. Soc l'Oleguer i en aquest vídeo us ensenyaré a fer unes mandonguilles amb sípia, un plat tradicional de Catalunya. Avui descobrirem si realment les mandonguilles amb sípia casolanes són més bones, més econòmiques i més saludables que les del supermercat. Els ingredients per fer aquesta recepta són 300 grams de carn picada de vedella, 200 grams de carn picada de porc, aproximadament uns 200 grams de sípia, un ou, 2 tomàquets de pera, una mica de julivert, 3 dents d'all, 2 cebes, 75 grams de pèsols, una mica de pa ratllat, 250 ml de caldo de pollastre i una mica de vi per cuinar. Per preparar la carn de les mandonguilles, el primer que haurem de fer serà tallar el julivert i un dent d'all. Un cop tenim l'all i el julivert tallat ben petit, ara és hora de barrejar-ho tot. La barreja la faré igual que el vídeo del fiambre, que us el deixaré per dalt a la dreta de la pantalla. Primer les carns, després l'ou, a continuació l'all i julivert, i ara hem de barrejar. El pa ratllat serveix perquè agafi una bona consistència. Com podeu veure aquí és tot molt líquid, no és homogeni. Per tant, el pa ratllat l'anirem tirant mica en mica. Si no s'acaba tot no passa res, perquè agafi la consistència que volem. Una consistència ben compacta. Un cop veiem que ja té la consistència que volem, ja ho podem condimentar amb una mica de sal i pebre. Tornem a barrejar i ja tindríem la carn de les mandonguilles feta. Ara és el torn de fer les mandonguilles. Agafem una part, fem la bola, l'enfarinem i traiem l'excés de farina i ja la podem posar en un plat net. Aquest procediment l'haurem de fer fins que s'acabi la carn. Un cop acabades les mandonguilles, les retirarem i ens posarem a tallar la sípia. Un cop ja tenim la sèpia tallada més o menys a aquesta mida, el que farem serà posar un bon raig d'oli a una cassola, encendrem el foc i quan l'oli estigui calent hi tirarem primer les mandonguilles. Quan l'oli ja està calent, ja hi podem tirar les mandonguilles amb molt de compte. Ara l'objectiu és rostir-les, no fer-les. Foc fort, si voleu amb l'ajut d'una espàtula, però jo crec que si aneu movent ja es van tirant. Un cop rosses, els posem al foc i ja les podem retirar en el mateix plat d'abans. Repeteixo, l'objectiu d'aquesta cocció no és fer-les, és enrossir-les. Un cop ja hem tret les mandonguilles de la cassola, amb el mateix oli i amb el foc
fort, és hora de posar-hi la sèpia. Parem un moment el vídeo perquè anem a fer una comparació econòmica i nutricional entre unes mandonguilles amb sèpia casolanes i unes mandonguilles amb sèpia comprades. Com podeu observar, econòmicament, per 100 grams d'aquesta recepta, les casolanes surten força més barates. Les casolanes costen 73 cèntims i en canvi les comprades pugen fins a 1,25 €. Nutricionalment, les casolanes guanyen en quasi tots els paràmetres nutricionals. Podem treure la conclusió de que les casolanes presenten un perfil nutricional globalment més lleuger i equilibrat. Per altra banda, les comprades destaquen per tenir un perfil més proteic i menys ensucrat. Per tant, les mandonguilles amb sèpia casolanes són les clares vencedores. Us animo a cuinar a casa. És més fàcil del que sembla i ens permet decidir millor el que mengem. Un cop rossa, que com podeu veure ja comença a tenir aquestes petites marques, ja la podem enretirar en el mateix plat, primer apagant el foc, que les mandonguilles. Intentem mantenir l'oli perquè l'aprofitarem pel sofregit. Un cop ja hem retirat la sèpia i les mandonguilles, ara és el torn de tallar les dues cebes i els 2 dents d'all. Un cop ja ho tenim tot tallat, encenem el foc, aprofitem l'oli, primer hi tirem l'all, deixem que es marqui una miqueta, quan ja ha agafat color, ja hi podem afegir tota la ceba. I ho sofregirem fins que la ceba també agafi color. Sempre a foc mig alt. Un cop la ceba ja ha agafat aquest color, afegirem un raig de vi. El que farà el vi és rescatar tots els sucres que ha deixat per la cassola, la ceba i l'all. I a continuació ratllarem els tomàquets. Un cop ja hem tret el tomàquet, sofregirem tot això aproximadament durant 10 minuts o, que és el mateix, fins que tot aquest alcohol s'evapori. Mentre s'evapora l'alcohol, posarem a escalfar els 250 mil·lilitres de caldo. Quan l'alcohol ja s'ha evaporat, ja podem afluixar el foc i com que ja tenim el caldo també calent, apaguem el foc del caldo i afegim les mandonguilles amb la sèpia i el caldo. I ara ha de fer xup-xup a foc baix de 25 a 30 minuts. Ara toca afegir els pèsols. I ja pot fer el xup-xup que hem dit abans, de 25
a 30 minuts. Un cop passats els minuts ja podem tancar el foc perquè aquestes mandonguilles ja estan llestes per ser servides. I aquest és el resultat final, unes mandonguilles amb sèpia ben delicioses i tradicionals. Ara sí, si us ha agradat el vídeo, no oblideu deixar un bon like i subscriure-vos al canal. A part, em farà especial il·lusió llegir els vostres comentaris tant de dubtes com de la vostra experiència fent aquestes mandonguilles. Ara sí, ha arribat el moment de tastar-les. Una mica de mandonguilla i de sèpia. Sense paraules. Moltes gràcies i a reveure.